minúscul ser que habita en mi. Majestuós infinit, es considera un foraster orfellós de si mateix. A l'abordatge d'un continu present, desposseïda... Com si no hi hagués demà. És un dels temes de l'últim disc d'en Constant Fernández, un artista garrotxí que va treure el seu últim disc fa uns mesos, però a més ara mateix acaba de participar en el projecte de la roda musical de Noves Cançons d'Olot. Per això avui l'hem convidat, perquè volem saber més d'ell i volem sentir una mica la seva música. Hola, Constant, com estàs? Hola, molt bé. Gràcies per haver vingut, primer de tot. A tu. A veure, fa el gener vas treure l'últim treball, no? Sí. L'abric del Set Hiverns. L'abric de Set Hiverns. Que és aquest disc que tenim sí. A sobre. Aquest abric és teu? És d'algú? És meu, totalment meu, sí. És el teu abric. Aquest abric m'ha protegit i m'ha custodiat durant 7 anys i s'ha merescut que el disc, doncs, tingués aquest reconeixement. Què expliques amb aquest disc? Una història d'aquests 7 anys portant aquest abric? O què hi expliques? Què hi podem sentir? Bueno, bàsicament són emocions, sentiments, que d'un període vital de 7 anys, on m'han passat coses realment importants, tant bé com per malament, i això, aquestes coses són les que et fan créixer. I és per mi ha estat un període molt important, i llavors l'he volgut com tancar, d'alguna manera, posant totes aquestes cançons que he fet en aquest període, doncs, en forma de disc. I podríem dir que ara t'has despullat? T'has tret l'abric? Sí. Sí? Sí. De fet, en aquest disc es poden percebre sentiments també de por, no? De tristesa, com molt a flor de pell. No? Sí, són emocions que et surten, que alhora són com alliberadores i per créixer i per tirar endavant i per ser millor persona, si és possible. Quant temps fa que et dediques a tocar? Bé, doncs, bueno, uns quants anyets. I aquest disc? Aquest disc. Què ens aporta de nou? De nou, doncs, realment són cançons que ja havia composat, o havia tocat, o havíem ja mig tocat amb el grup Pols, que era el grup que estava anteriorment. En Dissoldre's Pols, doncs, jo tenia la inquietud de tocar sol, perquè veia que era la manera de poder seguir endavant, no dependre de ningú més i ser totalment responsable de la meva música. I vaig decidir com a homenatge a Pols i a aquestes cançons que tenien aquest contingut tan emocional per mi, doncs, això, tancar-les i oferir-les, i a partir d'aquí, doncs, començar el meu viatge com a cantautor més en solitari. I com estan en aquest viatge? Vas presentar-lo al gener, però ja estan passant cosetes, no? Sí, la veritat és que estic molt content. M'estan sortint concerts, estic... Sí? On te podrem veure? Doncs ara, el 14 d'abril estaré a la Capelleta de Montserrat, que això està a Igualada. Per allà a Igualada. Sí. Que m'acompanyarà un poeta que es diu Marc Freixas. Llavors hi ha el 21... D'abril, també. 21 d'abril a Manresa, a la Sala Volà. 22 estaré a Vic, a la Reciclària. 4 de maig vaig a Mataró. Sí. Llavors, què més? Per aquí dalt, no? A Taradell, Lot... Sí, a Taradell, hi ha la Fira de Naturàpia i també anirem a tocar. Val a dir que... Aquí vaig... Sí, el 2 de juny faig una col·laboració amb aquest poeta que ha tret un llibre de poesies, en Marc Freixas, que ell ve aquí a Olot i jo l'acompanyaré, li faré una mica de fil musical. És a dir, si et volem veure, primer ens haurem d'esperar uns mesos o anar-te a veure per fora de la Garrotxa, sí, sí. Però després d'aquí un temps al juny, a més et trobarem amb un espectacle especial, no?, amb un poeta. Sí.
Una cosa diferent. Sí. I ara, fa res, vas participar en el projecte, no?, de Noves Cançons d'Olot. Sí. Què tal? Com va anar? Va ser bonic? Va ser especial? Va ser diferent? Bé, va ser molt guai de retrobar... Sí, ens vam retrobar músics que poder no coincidíem i va ser un moment també per conèixer gent nova també i compartir la música, compartir l'escenari, compartir tot amb el vincle de la ciutat d'Olot. Com... Ara estem veient unes imatges del dia del, ah, val. Del dia del concert, però un dia te van dir, Constant, has de fer una cançó sobre Olot, no? Bé, més o menys. Va anar una mica diferent, però sí. Ah, vale. Doncs explica'ns més o menys com va sí, anar. Perquè sí, bueno. No, hi havia això de les cançons d'Olot. Jo ja havia fet una versió dels Goig. Uh-huh. Els Goig és la cançó que es fa a final de festes d'altura. Sí. Que es toca, que es canta l'últim dia i es fa a l'església d'altura. Doncs és una cançó religiosa, molt planera, molt... Bueno, jo l'únic que he fet és agafar la lletra, tal qual, i posar una altra música. I l'has fet pels olotins? L'he fet pels olotins. Que de fet es diu així, no? Bueno, l'he canviat el nom, diguéssim, i empareu els olotins. Aquesta cançó ara ens l'ensenyaràs, abans de marxar, vale. Perquè a mi em ve de molt de gust escoltar-la, aquesta versió d'aquesta cançó tan especial, però abans vull que m'expliquis com va ser la sensació del concert, del procés creatiu, de fer una cosa per la Garrotxa, per la comarca. Doncs a mi aquesta cançó em va venir com molt rodada, molt... Quan va sortir la idea, jo feia uns dies que jugava amb uns acords, una melodia, i em van dir, series capaç de fer això? Diu, bueno, provem-ho. I la veritat és que va encaixar. Fàcil, eh? Va encaixar. Són aquelles vegades, poques vegades surt així tan rodat. És que a vegades canviar una cançó, canviar-li les paraules i que et quadri, que segueixi tinguent essència, no és fàcil. Sí, sí. Doncs sí. Si vols vés-te preparant, perquè ara ens ensenyaràs aquesta cançó. Perfecte. I primer de tot, gràcies per haver vingut, això t'ho volia dir. A vosaltres, a vosaltres. Saps que estàs convidat sempre aquí per ensenyar-nos sí. Les teves novetats. Molt bé, merci. Doncs ara estem amb tu i ens ensenyes en pareu els olotins. Perfecte. Amb tot això, nosaltres tanquem la finestra per aquesta setmana. Us hem deixat amb un munt de propostes, amb un munt d'idees i amb un munt de convidats que demà podreu recuperar a la finestra del cap de setmana. Jo, de moment, us desitjo molt bon cap de setmana a tots i ens tornem a veure el dilluns amb molts més convidats i molta finestra. Ara ens recuperem en Constant, que ens ensenya aquesta cançó que va fer per les Noves Cançons d'Olot. Doncs sou mare de ternura, regina dels serafins, Nostra Senyora d'altura, empareu els olotins. En voler ser venerada per als cors dels catalans, escollireu verge i mare la comarca dels volcans. Del món s'acopa aventura des d'abans dels serraïns. Des que aquí porteu corona d'Olot, Fer, Enric, Peró, tots els bisbes de Girona i els abats de Besalú troben sempre en eixa altura bon servei tots els veïns. Per cantar vostra hermosura, nostres veus seran clarins, Nostra Senyora d'altura, perquè el sol diviu s'abrasa, teniu tanta moreno, si algun cor Maria es glaça, enceneu-lo amb son ardor. Troben sempre en eixa altura bon servei tots els veïns. Per cantar vostra hermosura, nostres veus seran clarins,
Nostra Senyora d'Altura. Per cantar vostra hermosura, nostres veus seran clarins, Nostra Senyora d'Altura. Empareu els olotens. Si apagades són i fredes les encloses dels volcans, feu que mai s'hi trobin gredes els cors dels catalans. Vestiu a tots l'armadura de vostres braus paladins. Per cantar vostra hermosura, nostres veus seran clarins, Nostra Senyora d'Altura. Per cantar vostra hermosura, nostres veus seran clarins, Nostra Senyora d'Altura. Empareu els olotens. Empareu els olotens. Empareu els olotens. Empareu.